Qui ets? No ho sé. Perdona? Tot està bé. El què? Val. Hauria de sortir. Doncs no entris. Haig de passar, Has de passar. però no puc. Ho sé. Quantes hores. Quantes coses. Quants records. Quantes emocions. No tenim temps. He omplert tot el temps que m'ha faltat amb ella, jo sol, parlant-me com si hagués estat amb ella. Ho has fet. No té cap sentit. Va d'això. Fer les coses sols. Fer les coses. Però no val anar tard. Qui mereixia aquest canvi meu no era jo. Esteu sols. El viatge us fa millors. Ets millor. T'han fet un regal. Tot està bé. Ordre artificial. Envàs estèril. D'energia ensinistrant. Mural de pensaments. Sentits catalitzadors. Expressió material. Per no voler veure, no veuràs? Eclipsi. Mar. Qui ets? No ho sé. Sentim més quan se'n van.